va fascinar veure com persones que no venien del moviment associatiu, d'aquest 2% famós que representa el teixit associatiu a Catalunya, a través del cànnabis creaven associacions, les aprenien a funcionar i establien a partir del cànnabis petites escoles de democràcia i de convivència amb el seu entorn. L'entramat jurídic ens ha permès trobar aquesta petita escletxa que ha sorgit de la societat civil i ha estat la societat civil la que s'ha plantat i ha dit no volem recórrer al mercat il·lícit, no volem recórrer al mercat criminal, perquè darrere del mercat il·lícit hi ha moltíssimes coses que no volem ser partícips, no volem ser partícips dels conflictes del sud per motius de drogues, ni volem ser partícips dels desplaçats, dels morts, dels desapareguts, de les dones, dels nens. No volem formar part d'aquest entramat. El que canàbic és que l'associació canàbica el que ofereix és un acompanyament al teu consum. No és distribució només, sinó que t'acompanyen, t'informen, t'assessoren perquè puguis adaptar el teu consum a un menor risc possible. No? I per mi aquest és un aliment de salut pública que crec que és molt, molt interessant. Una associació canàbica ha de tenir dret a existir amb totes les seves necessitats. És a dir, si reconeixem el dret d'associació i reconeixem l'existència de l'associació canàbica, hem de poder reconèixer que l'associació canàbica tingui cultius, transporti aquests cultius i faci una bona distribució d'allò que he cultivat prèviament. Jo entenc que una ciutat que ubique a determinats serveis als marges de la ciutat està condemnant aquestes persones també a la marginalitat i és el que no volem, ens hem d'integrar. I per integrar és molt important que en aquests processos de regulació en diferents ciutats que s'estan produint es facin de manera participativa, tant amb comunitats veïnals, com amb comunitats contràries, com amb comunitats d'escolars, per exemple, de pares i mares que estan preocupades per, com òbviament, amb persones usuàries de cànnabis. És justament l'administració, és a dir, que hi hagi codis de bones pràctiques que ordenin el dia a dia d'una associació canàbica, que òbviament no es permeti l'entrada ni l'accés a menors, que es compleixi amb la traçabilitat del producte, és a dir, que es cultivi allò que es pot cultivar, que es transporti només allò, que no es derivi a tercers el cànnabis que s'està produint, que es facin controls de qualitat, anàlisis de la substància, que al final es donin elements també a l'usuari canàbic per tenir més consciència com a usuari.